que tinguem clar que aquesta confluència no pot tornar a cometre alguns dels errors que s'han comès en el passat. Per tant, hi ha 3 elements que vull deixar també molt clars de forma pública, perquè seran d'alguna forma elements que nosaltres anem a proposar i amb els quals nosaltres ja estem compromesos de forma imprescindible. Vol dir que si aquests elements no fossin presents, estaríem estudiant una altra fórmula electoral que seria una coalició conjunta amb Izquierda Unida. Aquests elements són, en primer lloc, una coalició catalana, i nosaltres entenem com a coalició catalana aquella que es fa a Catalunya i per Catalunya, i que jurídicament comptabilitza els vots de les 4 circumscripcions catalanes, Barcelona, Tarragona, Lleida i Girona, i que l'assignen els diferents actors polítics. Per tant, que no competeix amb Izquierda Unida ni competeix amb ningú, perquè en el conjunt de l'Estat no suma el vot a cap altra formació política, només suma el vot català d'aquesta coalició, repeteixo, que es presenta a les 4 circumscripcions catalanes. En segon lloc, és la visualització dels diferents actors. Tots els actors són necessaris, els més grans, els més petits, els mitjans, i per tant tots els actors han de tenir un paper, han de tenir una visualització clara, que vol dir que en el nom o tots hi són presents o cap d'ells hi és present i busquem un nom superador que tots ens pugui representar. I evidentment posem a disposició d'aquesta candidatura les persones que heu ja triat per primàries. Nosaltres hem fet primàries, hem escollit uns candidats i unes candidates de diferents circumscripcions i són les persones que volem posar en valor. Per tant, han de jugar un paper molt important en aquesta candidatura, han d'estar en llocs de sortida i per tant aquesta és la proposta que nosaltres també fem. Són concretament el Joan Mena i també la Lorena Vicioso per Barcelona, són concretament el Fèlix Alonso i la Encarna Ramírez per Tarragona i són el Miquel Corregidor i la Dolors Rubio per Girona. Aquests són els nostres noms, els que han d'anar a la llista representant Esquerra Unida i Alternativa, i en tot cas, si van primer, segon o tercer d'aquesta llista plural, podem buscar un sistema de primàries també en què tots els candidats es puguin presentar i fruit d'aquestes primàries puguin ser ordenats amb una llista conjunta. Seria bo un tipus de participació d'aquest tipus perquè no s'entendria d'alguna forma que alguns noms importants, com els que nosaltres estem proposant, poguessin quedar relegats en aquesta llista. Per tant, demanem un mètode participatiu que pugui ordenar la llista de tots.